tarda a tothom. Continuem amb el cicle de les xerrades que estem fent des d'INDC Girona i aquesta vegada qui ens convida, qui estem amb aquesta o compartim aquesta xerrada és amb en Joan Canadell. Els que esteu a Twitter el coneixeu molt perquè és molt activista, molt activista en molts de camps. Fora del Twitter també és molt conegut. És difícil presentar-lo. Jo em agafo una mica a el que ell diu a la seva web, perquè penso que hi ha paraules que és millor que les digui ell que pas jo, i diu: soc una persona compromesa amb uns ideals, amb un sentiment, amb un anhel de país. Vull que els meus fills puguin viure amb total llibertat i escollir el seu destí. Per tant, vull una Catalunya independent, que sens dubte exercirà de motor del sud d'Europa. El meu compromís ha condicionat la meva vida personalment i professionalment. Així ho he volgut i així ho han entès els que m'estimen. Per tant, aquesta presentació és difícil canviar-la gaire, no? Vull dir, és un compromís de país, de professionalitat en primera persona. Més enllà d'aquest compromís en l'àmbit social i empresarial, té una experiència força àmplia. Ha estat molt vinculat o està encara amb el Cercle Català de Negocis, amb la PIMEC, amb Reagrupament, amb Creiem en Catalunya, amb Petrolis Independents, amb l'agrupació excursionista Pedraforca i també amb l'ANC, on està en aquests moments com a tresorer del Secretariat Nacional. Secretari, perdó. Només secretari. Professionalment és enginyer industrial, ve del món de l'empresa, ha estat treballant en multinacional amb diferents càrrecs de responsabilitat, amb empreses amb més de 9 milions de facturació, però fa una aposta ferma i decidida per la petita i mitjana empresa. Ha dit moltes vegades que no està prou representada i una prova, i molt bona prova, és la que hem sentit aquests últims dies, per tant també et felicitem, que presenta una candidatura àmplia, completa, professional, independent, jove, crec que hi ha molts adjectius per la Cambra de Barcelona, per tant, per la Cambra de Comerç de Barcelona. L'experiència, no només de paraules sinó de fets, l'avala i avui ens ve a explicar què fem aquí, cap a on anem, què és el Consell per la República. Aquí a Girona ens heu anat veient aquests últims dissabtes en paradetes explicant què és el Consell per la República. Avui és Joan Canadell qui ens ve a explicar-nos com ho veuen. Per tant, passo la paraula. Molt bé, moltes gràcies, Marta. Bé, doncs que tothom s'escolta bé al final de tot? Sí. Perfecte. Bé, doncs moltes gràcies per haver-me convidat a l'Assemblea de Girona i moltes gràcies per ser aquí i venir-me a escoltar, però jo us dic que també els vinc a escoltar o us vinc a escoltar també vosaltres, per tant, suposo que hi ha previst un torn de debat i a mi m'agrada també escoltar preguntes i veure realment quines són les inquietuds. Jo fa uns 10 anys que faig xerrades contínuament, moments més, més periòdiques, altres no tant, però no he perdut el fil. En aquests 10 anys he fet xerrades pel territori parlant d'independència. Per tant, evidentment el discurs de fa 10 anys era molt diferent del d'ara. També l'assistència era molt diferent. Jo sempre explico que quan em diuen és que ets molt optimista, dic sí que ho soc, però escolta'm, jo he fet una xerrada a Figueres, capital de comarca, en la qual érem 3 presentant i dos al públic. I si vam seguir fent xerrades és perquè érem molt optimistes, perquè qualsevol, després de veure això, l'any 2009 parlar d'independència, que només vinguin 2 persones a tot un Figueres, doncs home, vol dir que hi ha hagut moments en els quals realment aquest tema no interessava, fins que realment jo crec que el tema d'Arenys va fer que tot canviés i després ja, evidentment, el tema de l'Estatut, la manifestació del 2012, és a dir, ja em sembla que tots plegats hem anat visquent aquesta evolució. I avui, o ara, en aquests moments, doncs estem molt més bé que fa 10 anys. I això és una constatació que em sembla que ningú la pot posar en dubte. Per tant, clar que hem de ser optimistes. És a dir,
cada cop estem més a prop. Que encara estem lluny? Potser sí, però cada cop, si més no, estem avançant més. I a mi m'agrada molt un personatge que tots coneixeu molt bé, que va parlar de les 3 P's, i una d'elles és la perspectiva. I clar, quan tens perspectiva, quan veus que en 10 anys el que ha canviat aquest país des del punt de vista polític i el que canviarà, doncs escolta, crec que hem de ser molt optimistes. Per tant, jo estic convençut que serem un estat, no en tinc gaires dubtes, i en tot cas el que no tinc tan clar és quan, si trigarem gaire o no. Que està clar que tampoc serà demà, i ara explicaré una mica per què crec que no serà demà. Llavors, com que bàsicament venim a parlar del Consell de la República, si us sembla abans, faig una introducció d'uns 20 minuts, mitja hora, de com veig la situació política actual, i després mirarem com això encaixa amb el Consell de la República. I després ja fem el debat i em sembla que ja ha anunciat que fareu alguna cosa després, no? Sí, farem alguna. No sé si vols dir ara o si vols després, sorpresa. Però la idea, diguéssim, ens heu anat vinguent a veure en les paradetes que tenim a la Rambla. Alguns dies ha sigut a la Rambla, l'altre al Mercat del Lleó. Al moment que hem anat entrant amb alguns de vosaltres ja ens heu preguntat com fem les inscripcions i fas tu la pregunta o la faig jo? No, fas-la tu. Faig jo? Sí, ja en faré altres. Quants d'aquí esteu inscrits al Consell per la República? Nois? Déu-n'hi-do, inscripcions, encara. Ja pensarem més. Molt bé. La proposta, en tot cas, era al final, com que alguns ens heu demanat ajuda, era també un repte, que jo crec que no batrem cap rècord, perquè potser ja l'heu contestat abans, però era, de cara al final, abans de donar per tancada l'estació, intentar fer els que encara no esteu inscrits una inscripció col·lectiva, i per tant, aviam si aconseguim, Girona, jo crec que ens ho mereixem, sortir d'aquí amb el 100% d'inscrits. Per tant, els últims 5 minuts fem aquest repte. Molt bé, doncs vinga, a veure si aconseguim. Doncs ara jo llenço una altra pregunta. Com van els ànims? Com esteu? Bé? Tothom bé? Esteu animats? No, està bé, perquè també una mica amb el que us deia abans, això no sempre és així, és a dir, fa tan sols 3 setmanes quan feia aquesta pregunta, en general hi havia més pse que bé. Ara encara hi ha més bé, diria jo, que pse. Però en 3 setmanes anem a dir que els ànims han canviat. Jo diria, pel que noto, pel que parlo amb les xerrades, avui no els veig gaire bé perquè els llums no m'ajuden, però normalment veig les cares bé i també veig una mica un estat d'ànim. I en general aquests darrers 2 setmanes, sobretot des que han començat els judicis, potser també des del no a tot, que jo crec que ha sigut un punt que fins ara no havíem viscut mai, allò de dir, doncs, direm que no i fins al final. El Borrell deia, ja veuràs com al final cauran. I no, hem mantingut. Per tant, crec que això també ens ha animat, però sobretot els judicis estan demostrant que hi ha 2 bàndols, els acusats, pobrets, i els acusadors, aquests que a més cada dia ens donen algun motiu de dir com poden ser tan així, poseu l'adjectiu que vulgueu per no dir-ho gros. Doncs això també ens anima, és a dir, cada cop més es veu que hi ha 2 mons. Hi ha una gent que tenim clar que la democràcia està per damunt de tot i hi ha una altra gent que tenen clar altres prioritats i altres maneres de fer-ho. I això també fa que el país cada cop es divorciï més, és a dir, aquesta separació ja no només és jurídica, sinó que mental ja l'estem fent cada cop més. Jo estic convençut i de fet ja hi ha gent que m'ho està dient que aquests judicis estan ajudant a que més gent faci el pas. Evidentment el que ho tenia molt clar que no, probablement no ho farà, però aquells que estaven una mica amb dubtes, aquests judicis l'acaben de convèncer que no té cap sentit seguir en un estat retrògrad com aquest en el qual estem encara. Per tant, fins i tot això dels judicis ens ajudarà. Ens ajudarà a fer nous republicans i anar sumant més gent. Bé, per tant, resumint el que he dit fins ara, escolteu, vosaltres esteu bastant animats, crec que hem de ser optimistes, ara el que ens cal és veure com fem el pas definitiu, com esdevenim estat. I llavors aquí
a mi m'agrada sempre introduir una cosa que no sé si en som conscients, i és que hi ha una data concreta, que és el 27 d'octubre del 2017, en el qual fem una declaració unilateral d'independència. I això no és menor, perquè la majoria de nosaltres no en sabem de dret internacional, però això en dret internacional anem a dir que té, és a dir, marca un abans i un després. De fet, la majoria de nacions del món que han fet declaracions d'independència han esdevingut independents. No totes, la majoria. Però la segona cosa que és molt important és que no totes ho han fet en poc temps. De fet, i m'agrada posar primer l'exemple dolent, Kosovo va fer una declaració d'independència l'any 90 i no va ser independent, i en va haver de fer una altra l'any 2008, 18 anys més tard, i aleshores va esdevenir independent. Per què el 2008? Doncs perquè els Estats Units i Europa van entendre que era el moment de fer-ho i que ja estaven d'acord. I llavors va ser molt ràpid. Però clar, tots aquests 8 anys, home, no sé si es podrien qualificar dels líders polítics d'allà de polítics que estaven en contra del poble o traïdors o com qualificacions que a vegades sentim dels nostres polítics. Jo crec que si van estar lluitant durant 18 anys per aconseguir-ho, segurament és que van entendre que no es podia fer el 1990 i sí es va poder fer el 2008. Per tant, ara nosaltres estem en aquesta situació. Estem en un impàs entre una declaració d'independència i l'efectivitat de la declaració d'independència. Tots aquells que pensen que el fet que estés publicada o no al diari oficial de l'Estat, de la Generalitat, que això és important, no ho és tant. Hi ha casos en què fins i tot són declaracions de sobirania que no es recullen als parlaments, però que són suficients com per marcar un acte de sobirania. Per tant, no és tan important. Evidentment que és diferent si es publica, però no és tan important això en dret internacional. Per tant, hem començat un procés nou, que és el camí entre la declaració d'independència i l'efectivitat real de la república. Per tant, estem aquí. Quan pot trigar això? Doncs mireu, us he explicat el cas de Kosovo, però Irlanda va trigar uns 5 anys, va haver-hi morts, per cert, Estònia va trigar un parell d'anys, o 3, a Lituània un parell d'anys, també amb algun mort. Nosaltres, evidentment, que ho volem fer d'una manera pacífica, no violenta i, evidentment, si pot ser sense cap víctima. Però això hem de ser conscients que fer-ho així també comporta més temps. I jo no sé si algú està disposat a sacrificar temps per vides, però jo crec que en tot cas la decisió que es va prendre el 27 d'octubre va ser una decisió correcta. Jo ho crec. Ara, això també cadascú ha de prendre la decisió que crec. Ara bé, com farem per fer efectiva la república? Bàsicament, la república és efectiva quan tens el reconeixement internacional. És a dir, declarar una república i intentar fer-la efectiva sense tenir el reconeixement no serveix de res. És a dir, al final necessitem, i més, un país com Catalunya que està clarament dintre de l'economia global i, a més, anem a dir, és una de les economies més avançades d'Europa i del món. I ara deixeu-me fer un petit parèntesis. Catalunya, en aquest moment, és un dels 4 motors industrials de la Unió Europea, ho segueix sent, ho ha sigut durant els darrers anys. En aquest moment, Barcelona, justament avui acaba el Mobile World Congress, però Barcelona és la ciutat del món que organitza més congressos. Quantes ciutats al món creieu que els agradaria ser la ciutat del món que organitza més congressos? Doncs centenars. Però som nosaltres, o sigui, és Barcelona. I això és molt important, això dinamitza molt l'economia. I això no passa perquè sí, passa perquè al voltant de Barcelona hi ha molts sectors molt potents econòmicament i empresarialment. I quan dic Barcelona perquè és la capital, però fins i tot pot haver-hi moltes empreses de Girona que contribueixin a que això sigui un fet. Per tant, home, ser el 4 motor industrial d'Europa, ser la ciutat del món que organitza els congressos, som la destinació turística d'Europa, la segona destinació turística preferida. Quantes zones d'Europa no voldrien ser la segona amb impacte turístic? Doncs segurament moltes. A nivell de barcos, com es diu ara, dels creuers, perdoneu, a nivell de creuers som el primer port d'Europa de creuers. Això també és important. A nivell de la nova economia, que és el que és la revolució 4.0, el que són les startups tecnològiques, Catalunya és la 5a destinació preferida per implantar una startup. I va pujant, ja veurem, encara no ha arribat al seu límit, cada cop està millor. Home, això és molt important, vol dir que no només tenim una economia
de turisme, sinó que també estem en una economia industrial, com ja he dit, i també de la nova tecnologia, de les noves tecnologies. I això, evidentment, és més valor afegit, un treball més digne, més fent servir més el coneixement, per tant, també molts llocs del món voldrien tenir això. Us he explicat en 2 minuts o 3 el que és Catalunya. Clar, Catalunya no pot fer una independència d'una manera, perdoneu, com el Congo o com qualsevol altre país que està bastant aïllat del primer món. Nosaltres estem de ple en el primer món. Per tant, la nostra independència ha de ser d'acord amb allò que som. I per tant, des d'aquest punt de vista, també això afegeix complexitat, fins i tot. Però en tot cas, ho hem de fer tenint en compte això. Per tant, és una de les particularitats que hem de tenir en compte. Per tant, segueixo amb la idea, és a dir, com farem efectiva la independència, tenint en compte que som una de les regions més dinàmiques econòmicament d'Europa i del món, i que a més a més estem dins d'un estat que probablement podríem dir que és el més agressiu en aquest moment de la Unió Europea. No sé si vosaltres heu vist imatges com les de l'octubre, pagant a ciutadans que volen votar, no que cremen contenidors o destrossen cotxes, sinó que volen votar. Això no existeix, no ens enganyem. Hi ha imatges dures a França, però són perquè els manifestants estan fent coses que d'alguna manera s'han de reprimir, perquè si no es cremen els cotxes i es trenquen els aparadors, etc. Aquí això evidentment no va passar. La gent aixecava les mans per mantenir els seus col·legis electorals, i tots ho hem vist. Per tant, probablement estem en l'estat d'Europa més agressiu de la Unió Europea, perquè possiblement Rússia sigui més agressiu que Espanya, però no està a la Unió Europea. Per tant, en aquesta situació, com ho farem per fer efectiva la república? Doncs bàsicament, i sempre poso com a extrems, però potser és una combinació d'aquestes dues o un entremig, no ho sé, però bàsicament hi ha dues vies. Una via és la que es diu la via de la negociació, de la mediació amb l'Estat, a priori difícil, no? Suposo que tots som conscients que això és complicat en aquest estat, i llavors hi ha una altra via que en tot cas depèn de nosaltres, que és la via unilateral, que és la que l'Assemblea, en el seu pla estratègic, hem decidit que és l'única que depèn de nosaltres i per tant és la que hem de posar en marxa. Ara bé, també l'Assemblea diu, i no deixem de banda, no descartem que si en algun moment hi ha la possibilitat de fer una via negociada, evidentment sempre serà prioritari. Si és l'opció. Per què? Perquè és la millor per tots. És la que ens assegura que hi hagi un diàleg i que tot sigui molt més tranquil. Per tant, si hi hagués la possibilitat de la mediació, ens hi hem de posar. Si no hi és, hem de tirar pel dret cap a la via unilateral. Aquest és una mica el resum del que diu el pla estratègic i aquestes dues vies ho il·lustren molt bé. Ara bé, on som en aquestes vies? Jo soc dels que penso, i alguns a les xarxes ho pensem, que la via de la mediació és una via que el senyor Rajoy mai va voler obrir, mai. De fet, crec que li feia molta por obrir-la, perquè segurament no era capaç de gestionar-la, no perquè no li agradés, sinó segurament perquè es feia incapaç de gestionar-la. Però en canvi el Sánchez és una via que no li acaba de desagradar. És més, pensem, o tenim indicis, que el Sánchez té un mandat per tirar endavant la via de la mediació. I això, els que ens heu anat seguint per les xarxes, a mi, en del Tell, alguns de nosaltres, ho hem anat explicant. En concret, l'11 d'agost, la Merkel va venir a l'estat espanyol, va estar amb el president Sánchez durant 2 dies a Doñana. El primer dia van fer reunions i van fer una roda de premsa i van dir en aquella roda de premsa que havien estat parlant d'immigració. El segon dia es van tornar a reunir, però no van fer cap roda de premsa i no van dir de què havien parlat. Però sabem, això ho sabem ara, de fet ho sabem des de fa uns mesos, que en aquella reunió del diumenge la Merkel li va posar deures al Rajoy i li va dir que el problema català s'havia de solucionar d'una manera pactada i amb una votació que poguessin acceptar la majoria dels catalans. Això són uns deures que li va posar la Merkel en el Sánchez. Sembla que també li va dir que atenció amb el calendari perquè Alemanya ha de presidir la Unió Europea el segon semestre del 2020 i que en aquell moment aquest tema la Merkel volia que estigués solucionat o si més no encarat.
Després sembla ser que li va fer també una suggerència. El primer semblava que era com una mica un mandat, i el segon més com a suggerència. Suggerència era, home, jo et recomano que facis una via d'un estat federal asimètric. Bé, no ens ha d'estranyar perquè Alemanya és un estat federal asimètric, per tant, el Merkel l'únic que li estava dient és fer el mateix que han fet a Alemanya i va molt bé, no hi ha problemes d'aquest tipus. Per què un estat federal asimètric? Doncs perquè Alemanya, i això ho explica molt bé en Martí Anglada, és un estat on cada land té, anem a dir, que històries diferents, té característiques diferents i per tant té competències diferents. I no passa absolutament res, i això es pot funcionar així. Espanya, evidentment, té comunitats autònomes, que són com els lands allà, que tenen històries diferents i tenen personalitats diferents i maneres de fer diferents. Per tant, d'alguna manera la Merkel li va dir, home, això és el més adequat. Bé, aquest és el mandat que la Merkel li va posar en el Sánchez, que venia precedida, i això per no allargar la xerrada, però venia precedida d'altres declaracions que van fer, per exemple, el president del Bundestag, la pròpia Merkel en una reunió que va fer el novembre on li va dir al Rajoy que res de 155, al final li va acceptar a canvi d'unes eleccions el primer dia possible, un 155 light, després van veure que això era així, fins i tot alguns no entenien com pot ser que un dijous hi unes eleccions amb vigílies de Nadal, quan mai de la vida ha passat això, no? Per què no ho vas deixar pel gener o febrer? Doncs perquè algú li va dir que havia de ser l'abans possible. Per tant, la Merkel no només actua l'11 d'agost, sinó que va actuant ja al novembre, de fet el mateix dia 1 d'octubre, sembla que va fer una trucada, el mes de novembre diu el Rajoy que res de 155 i li accepta a canvi d'això, després sembla que podria fins i tot haver actuat en el tema de la moció de censura, un cop aprovats els pressupostos, que això era important per a Europa, i pim-pam, i bé. Sembla que Europa no hagi fet res, però Europa ha anat fent mínims, estem d'acord, no ha fet el que ens hauria agradat, però ha anat fent mínims, i quan dic Europa bàsicament és la Merkel. Bé, per tant, els que diem que en Sánchez ha començat aquesta via, ho mantenim perquè veiem o tenim aquesta informació d'aquest mandat, però també perquè veiem que s'està fent coses en aquesta línia. Sense anar més lluny, el dia 21 de desembre, després de, fixeu-vos, el Sánchez va ser escollit el mes de juny, si no recordo malament. Després van haver-hi les vacances, al setembre es van convocar les eleccions d'Andalusia, evidentment durant la campanya electoral i el temps previ a les eleccions d'Andalusia no es podia dir que s'estava negociant amb els catalans perquè encara haurien perdut més vots, fixeu-vos ja els que van perdre, per tant no es podia parlar d'aquest tema, però acabades les eleccions d'Andalusia, la mateixa setmana, si recordeu, a l'hemeroteca ho podeu anar a mirar, la mateixa setmana, arrel dels vots que treu Vox comença a dir que s'ha d'aplicar el 155 perpetu a Catalunya, el PP el mateix, i fins i tot els barons del PSOE també diuen el mateix. Aquella mateixa setmana. Doncs al cap de 3 o 4 dies, el Sánchez surt i diu ni parlar-ne de 155, el que hem de fer és seure en la Generalitat de Catalunya i negociar. I llavors es fixa el 21 de desembre i el 22 de desembre. Venen aquí a Barcelona, a Palau de Mar, i el 21 de desembre es signa a Pedralbes el famós Pacte de Pedralbes. El Pacte de Pedralbes s'ha de llegir bé, és molt curtet, us recomano que us ho llegir bé. Bàsicament hi ha 2 punts molt importants. Un punt que diu s'ha de fer una proposta política que pugui acceptar la majoria dels catalans. És a dir, el mateix que va dir Merkel a l'11 d'agost. Exactament el mateix. Els que sabíem que havia passat això l'11 d'agost, quan vam llegir allò vam dir, ja està, és això, perquè és que és les mateixes paraules pràcticament del que ens havien dit. Segona cosa que diu el Pacte de Pedralbes, s'ha de fer dins del marc de seguretat jurídica, no parla de la Constitució. Això és molt important, no parla de la Constitució. Fins ara tothom només deia que si Constitució, Constitució. Això no només es diu, sinó que es signa per les dues parts. Per tant, això és un pas previ, és una prenegociació, és a dir, es comencen a posar uns marcs de negociació. Clar, què passa en aquell moment? Doncs que després de Nadal, el Sánchez es troba que els 3 del Trifachito comencen a fer uns missatges molt d'usos contra la negociació del Sánchez. Era de preveure, el Sánchez tampoc és tonto, era de preveure, però el que es troba el Sánchez, que probablement també era de preveure, però en tot cas ho va viure, i això també sabem que va ser així,
els mateixos barons del Sánchez, del PSOE, i sobretot el Felipe González i l'Alfonso Guerra li diuen que ni parlava de negociar amb Catalunya. Llavors el Sánchez es troba en una situació que ell té un mandat per una banda d'Alemanya, però té un país que se li gira a l'esquena i uns catalans que no fluixen, perquè aquí dret a l'autodeterminació, referèndum com a mínim. Llavors clar, es troba en un punt en què no pot tirar endavant. I recordeu una cosa molt important, això ho diu molt del temps també en algunes piulades. Recordeu que el Sánchez en el Congrés té una majoria, anem a dir, no té majoria, té una minoria bastant minoritària, no té gaires diputats, però a més són diputats contraris al Sánchez, són els que van fer fora en el seu moment. És a dir, que no té suports, no té cap mena de suport. Per tirar endavant una negociació amb la Generalitat, amb Catalunya, amb tanta debilitat, qualsevol de nosaltres faria el mateix, que és dir, jo ara no puc tirar endavant, he d'anar a buscar més reforços, per tant, convoco eleccions. Per què les convoca ara i no les convoca a l'octubre o novembre, quan en principi s'havia parlat que si estem als pressupostos a l'octubre o novembre? Doncs perquè hi ha també el judici, i que aquest judici el que pot passar és que generi una reacció del poble de Catalunya que trenqui fins i tot la possibilitat de negociacions. Per tant, què ha de fer? Ha de convocar eleccions el abans possible i és el que ha fet. Per tant, què passarà amb aquestes eleccions? No ho sabem, depèn de quins siguin els resultats. És a dir, jo interpreto que si és veritat que el PSOE guanya molt de pes, home, si tingués majoria seria una cosa, no la tindrà, sembla que totes les enquestes diuen que no la tindrà. Però si guanya molt de pes i els diputats que ell posen allà són diputats afins al seu projecte, ho tindrà més fàcil per negociar. Perquè, a més, encara que el Trifachito digui el que vulgui, acaben d'anar a eleccions i ell té la força d'haver anat a eleccions amb un programa que, a més, d'una manera o altra, deixarà oberta la porta de la negociació. No la tanca aquesta. Per tant, tindrà el mandat de la ciutadania espanyola per fer. A partir d'aquí ja veurem què passarà. Evidentment, si guanya el Trifachito, oblidem-nos de la negociació. És a dir, llavors ja sí que s'ha acabat la via de la mediació, a no ser que Europa hi posi cullerada, i entrarem només en la possibilitat de la via bilateral. Però avui per avui encara tenim les dues obertes. Ara també us dic, per això us deia abans, el que vulgui la independència demà que se n'oblidi, perquè com a mínim fins després de les eleccions i del judici no hi haurà cap moviment polític, jo crec que per cap banda, és a dir, ni el Sánchez farà cap moviment, ni aquí té sentit fer cap moviment, perquè a Europa saben que el Sánchez està intentant negociar. Doncs en dret internacional és molt important que tu mantinguis l'aposta de que tu vols negociar. El que trenca les negociacions està, anem a dir, amb inferioritat de condicions quan demana el suport internacional. Per tant, nosaltres, si ara sembla que hi ha una aposta real per negociar, el que no podem fer és dir ara no volem negociar. Per tant, fins que no acabin les eleccions i segurament el judici, perquè estan davant les sentències, aquí no passarà bé. Per tant, de moment hem d'estar 4 o 5 mesos o 3 o 4 mesos que no passarà res. Ara bé, hem parlat de la via de la mediació. La via unilateral, clar que la tenim, sempre la tenim. Però per què no l'hem posat en marxa? Doncs mireu, bàsicament, primera perquè és molt més dura, i pel que us deia abans que mentre hi hagi la via de la negociació és millor que negociar. Però segona, i això ja ho diu també el document estratègic de l'OMC, la via unilateral requereix com a mínim d'una condició bàsica, que és la unitat estratègica dels partits i de les societats civil, però aquesta jo crec que és inqüestionable. La dels partits sí que és qüestionable. En aquest moment, desgraciadament, crec que no descobreixo res si dic que no hi ha unitat estratègica dels partits. No hi és. Fa mesos que no hi és. De fet, des de l'octubre del 2017 que no hi és. Per tant, aquest és el drama que tenim en aquest moment. És a dir, no podem realment tirar endavant amb una aposta unilateral, que és la que ens assegura que depèn només de nosaltres, si no hi ha una unitat estratègica. Quan hi serà la unitat estratègica? No ho sé, però com a mínim, jo crec que fins que no sortim de la presó serà difícil. O fins que no hi hagi condemnes que, si fossin molt llargues, també farien veure que els que estan a la presó han de desaparèixer com a actors polítics, perquè és que no poden estar en presó i seguir sent actors polítics. Fins ara, quan entraré al judici i veurem què passarà, doncs és lògic que vulguin seguir mantenint aquesta postura.
però arribarà un moment que una de dos o se'ls deixarà lliures o tindran condemnes llargues i llavors una de dos. O podran ser ells o hauran de ser uns altres els que forcin aquesta unitat estratègica. Per tant, fins després del judici tampoc passarà res. Vull dir que aquí estem on estem. No podem avançar res més. Ara bé, això què vol dir? Que ens hem de quedar a casa? Això vol dir que ens hem de posar tristos? Vol dir no, en absolut. És a dir, ens hem de tornar a preparar perquè hi haurà un moment en què això s'acabarà. Després del maig no sé què passarà, però que la situació serà una altra, radicalment diferent, i estic pràcticament convençut. Per tant, ens hem de preparar per les coses. I per tant, què podem fer ara mentrestant? Home, per una banda, podem fer coses com a societat, ja no parlo dels partits, parlo de la societat, com per exemple, campanyes com les que promou l'ANC del consum estratègic. Són campanyes que van en la línia d'habilitar l'estat espanyol a través de les empreses de l'estat espanyol, aquestes de l'oligarquia, no parlo de petites i mitjanes empreses normals i corrents que responen a un mercat normal i corrent. Parlo de les empreses que tenen el suport de l'Estat i del butlletí oficial de l'Estat. Aquestes empreses de l'IBEX, que hi ha a vegades maldites de l'IBEX, però que n'hi ha que sí que ho són, els Endeses, els Personal Naturals, els bancs, tot això, tot el que puguem habilitar-los, habilitem-los. Perquè a més són empreses que ens han volgut amenaçar quan nosaltres hem volgut anar a votar l'octubre. Ens han volgut condicionar, no amenaçar, condicionar el vot. Per tant, aquestes els hem de castigar entre cometes i afavorir aquelles empreses que són més aviat d'un altre perfil, que normalment no responen a perfils oligàrquics, un mercat de competència, més petites, catalanes, amb uns valors més, si voleu, republicans o més normals, i per tant aquestes són les que hem de recolzar. I això ho podem fer ja. No sé quanta gent d'aquí la sala ha canviat tots els seus contractes, ha canviat alguns, però és una feina que és un gota a gota, aquella feina de formigueta que sabem fer els catalans, que com més en fem millor. I ja hi ha milers i milers i milers de persones que ho han fet, doncs és qüestió de seguir-ho fent, de seguir-ho fent. Això reforça les nostres empreses, fa que es facin també més grans, que puguin invertir més a casa nostra i que per tant es vagin preparant per ser les empreses del futur estat i en canvi debilitem els que algun dia d'alguna manera els hem de fotre una patada al cul. Per tant, això ja ho podem fer. És una de les coses que podem fer de forma activa, sense cap mena de... Normalment inclús que estalvies alguns dinerets, però en principi això es pot fer ja. Qui no ho hagi fet, li recomano que ho fas. Què més podem fer? Home, doncs demostrar a Europa que el nostre procés segueix viu, perquè clar, vam tenir l'1 d'octubre, que tothom ho va veure, vam tenir el 3 d'octubre, que Europa va preocupar molt, vam tenir el 8 de novembre, que va preocupar molt, però aquest nivell de grans aturades de país ja no en tenim gaires més. La darrera vaga general, sí, però no va ser ben bé com les altres. Per tant, el que hem de fer és seguir demostrant a Europa que no pensem aturar-nos. És a dir, que la determinació, la persistència, aquesta segona P que ens donava el president abans de marxar, doncs és una característica de la societat catalana que no pensa renunciar-hi. Pensem seguir dempeus fins que ho aconseguim. Per tant, això també és una altra cosa que podem fer i que quan hi ha algun tipus de convocatòria doncs hem d'anar-hi al màxim de gent possible. Ara bé, també podem fer altres coses que venen d'alguna manera liderades pels partits polítics, com és el Consell de l'Europa. Ara, si us sembla, doncs entrem ja a parlar del famós maldit per mi Consell de la República i sí, Consell de la República. Bé, el Consell de la República, o de la República, agafeu el que vulgueu, ve a ser d'alguna manera la primera pedra de la República. És aquella eina, de fet és una eina, i ara veureu per què, que en el trànsit entre la declaració d'independència del 27 d'octubre i l'efectivitat de la República ens ha de permetre anar avançant. És una eina que s'ha previst per això. No és un invent del TVO. Estònia va fer una cosa similar. L'any 89 va crear una mena d'associació privada en la qual va tenir dos objectius. Una, fer un cens d'estonians, perquè en aquell cas tenien molts colons russos que
creien que no representaven el país, van fer un cens només d'estonians i van fer una nova Constitució, van redactar una nova Constitució i la van votar amb aquest cens. I un cop van fer això, van fer efectiva la República. I això va trigar 2 anys i pico, 3. Per tant, d'alguna manera el concepte de la República ve a ser això. Estem construint una mena de cens, en el nostre cas deixem que tothom en pugui formar part, però els registres dels que us heu apuntat, d'alguna manera, algun dia constituirà un cens. Evidentment, amb 61.000 persones, de moment aquest cens, entre cometes, no serveix de gaire, però el dia que siguem 2-3 milions, evidentment s'aplicarà molt. No us desanimeu amb el tema de que anem molt lents. Ja hi haurà moments que es dispararà. En tot cas, quan la gent vegi que té utilitat, la gent s'hi apuntarà, o s'hi apuntarà més. Ara més aviat la gent ho fa, o ho feu, o ho fem, per convicció, perquè ens ho demanen, perquè, escolta, on m'he d'apuntar? Doncs m'apunto. Però quan us expliqui de què servirà, segurament alguns que no us heu apuntat, doncs diu, doncs ara ja em convenç, perquè ara ja m'han dit per què servirà, que fins ara realment no s'ha explicat gaire. Però conforme més gent sàpiga de què servirà, doncs més gent s'apuntarà. Penseu que ara som un equip d'unes 20 persones que fem xerrades al Consell per la República i, per tant, els registres són de botejos que van fent. Però arribarà un moment, no trigarem massa, que es farà una campanya de comunicació des de Waterloo, que explicarà bé tot això i això ja animarà una mica més. I després això, es aniran posant eines i la gent s'hi apunta. Per tant, el Consell per la República neix com una eina per ajudar a construir la República. Com està formada? Doncs a nivell d'òrgans hi ha un president, que actualment és el president Puigdemont, perquè es va decidir així quan es va crear el Parlament, es va acordar que fos el president Puigdemont, els partits que donen suport, però ja es va dir que era un president provisional, que en el moment que hi hagués un cens suficient es convocarien unes eleccions per triar els òrgans de representació. De moment al president Puigdemont s'havia atribuït la funció provisional de posar un equip de consellers. I aquest equip de consellers ja s'han nomenat, ja s'estan reunint, de fet han fet, si no em falla la memòria, 3 reunions oficials, però en aquest equip hi ha representants dels 2 partits polítics que van crear el Consell per la República, l'Esquerra i el Junts per Catalunya, i ara s'hi ha afegit el Vot Lliure, de forma voluntària. També hi ha representants de les entitats socials, bàsicament l'ANC, Òmnium encara s'ho està pensant, hi ha també representants del món jurídic. Bé, hi ha una mica de representació de gent que el president ha cregut que per arrencar s'havia de fer. Ara bé, això algun dia es votarà, i aquests consellers no seran posats a dir per president, sinó que seran escollits per votació de tots els que estiguin al cens. Per tant, algun dia, quan siguem, això va dir el president, quan siguem 1 milió de persones, això arrencarà definitivament, perquè al seu entendre, quan siguem més o menys 1 milió de persones, es podrà fer una votació per escollir uns òrgans de representació, hem de dir, més democràtics que no pas ara com s'han fet. Però mentrestant es poden avançar moltes coses i ja s'estan fent moltes coses. Quines funcions té el Consell per la República? Bàsicament té 4 potes, 4 o 5 potes. La primera pota és la internacionalització, i aquesta ara comença a veure's cada cop més. Aquesta setmana, avui, ha sortit la primera presentació formal del Consell per la República, que tindrà lloc al Parlament de Westminster. El Parlament de Londres no està gens malament, n'ha fet ja una xerrada amb el suport de moment de 61.000 persones, però evidentment que representa un sentit d'una part important del poble de Catalunya, i ja ho saben això. Per tant, això és una manera d'internacionalitzar, però evidentment el president Puigdemont no ha parat de fer xerrades per tot el territori, com sabeu, em sembla que ara està a Suïssa, és a dir, contínuament no para de fer xerrades. La consellera Ponsatí, el conseller Puig, és a dir, aquesta pota és una pota molt important. Es pot fer des de la Generalitat? Home, no. És diferent, és a dir, el que pot fer la Generalitat és un tipus de converses o posicions que també se'n fan, però les que pot fer el Consell per la República són una mica més punyents i més extraoficials, i per tant això és el que s'està fent. Per tant aquesta pota és molt important i això requereix recursos, no ens enganyem, viatjar costa diners
I en el Consell per la República suposo que ho teniu clar que no hi ha ni un euro públic, i no hi és, vull dir que us asseguro que no hi és. Per tant, al final això s'ha d'aguantar amb diner privat, d'empresaris i de les persones que heu col·laborat o que esteu col·laborant d'alguna manera. La segona pota és el tema dels judicis que es farà a nivell internacional, una defensa jurídica un cop acabi el judici, o ja mentrestant s'estan fent també accions a nivell d'Estrasburg, i això també es farà des del Consell per la República. Per tant, és la internacionalització del judici. Aquesta pota també és important. Una altra pota important és el procés constituent. El procés constituent és molt important. De fet, mal dir procés constituent. Ara s'han anomenat el Fòrum Cívic i Social pel debat del procés constituent. Recordeu que no tan llarg, que en Lluís Llach ja hi està treballant, amb un equip de persones que ja han estat nomenades per això, i per tant aquest tema s'està preparant, però evidentment arribarà un moment que caldrà votar els apartats d'aquest procés constituent. No serà la redacció de la Constitució definitiva, perquè això s'ha de fer el dia que tinguem un Parlament ja independent, i a més hi hauran de concórrer també els partits, si tenen representació, els partits del 155, també, si tenen representació hi hauran de ser. Per tant, la Constitució definitiva l'haurem de fer entre tots. Ara, nosaltres ja podem començar a definir quin model de república volem, i per tant, això és el que estem treballant, o això és el que es començarà a treballar. I de fet ja hi ha hagut grupuscles de gent que ho han fet aquests darrers anys, recordeu-vos amb el Sant Vidal, el jutge Vidal, ja hi ha molta feina avançada, però s'ha d'acabar de posar negre sobre blanc, s'han d'acabar d'unir totes les propostes que hi ha i s'haurà de posar a votació en algun moment. Això no es pot votar aquí, perquè aquí hem d'anar a urnes i paperets, i no podem fer-ho això, ja hem vist una mica com acaba. Per tant, ho haurem de fer d'una altra manera, a través del Consell Guanyat. Per tant, us he dit aquestes tres potes. Hi ha una altra pota que és en l'àmbit cultural i de defensa de la llengua, que és un tema que potser no és tan innovador. I finalment, el que jo crec que té més importància, tots en tenen, sobretot en la internacionalització, però el que és més innovador és el de crear nou sistema de governança. Què és el sistema de governança? Els sistemes de governança què són? Una paraula que jo us admeto que fins fa un any tampoc no havia utilitzat mai, però ara se'n comença a parlar i en començareu a sentir parlar. Mireu, per dir-ho molt ràpidament i molt fàcilment d'entendre, el sistema de governança a l'estat espanyol és que tu et diuen que vas a votar un cop cada 4 anys, votes i després durant aquells 4 anys no se'n recorden de tu i ells fan el que volen, com ells. És a dir, tu els hi delegues el vot i ells fan el que volen. A Suïssa, em sembla que no s'escapa ningú, que no és ben bé així. A Suïssa també voten, cada 4 o 5 anys, no recordo, però després, durant cada any, fan 8-10 referèndums i posen a consulta temes importants per la societat, per la població, els demanen l'opinió. Hi ha debats i es voten. Home, és un sistema de governança diferent, no? Suposo que tots estaríem d'acord que és millor aquest que no pas l'espanyol. Molt bé, i quin serà el sistema de governança de la República Catalana? Doncs no ho sabem, l'hem de crear. Per això, què fem? Esperem a ser república o comencem a crear? Doncs no, comencem a crear. I això, jo aprofito i sempre poso aquesta falca, és com l'acudit aquell, o aquells acudits que començaven, si us en recordeu, dient mira, tinc una notícia bona i una dolenta, quina vols primer? I la dolenta? Doncs mira, la dolenta és que el 27 d'octubre pensàvem que podíem ser un estat independent, i no ho som. Hosti, va. I la bona? Doncs mira, que estem començant a construir aquesta república. Per tant, no ho som, però estem avançant en la construcció d'aquesta república. I això és el que està... Aquesta pota del Consell per la República que es dedica al sistema de governança és el que podrà començar a crear, o de fet està començant a crear. D'acord? Llavors això, com us he dit abans, ho haurem de decidir entre tots, però hi ha coses que ja podem començar a fer. I una d'elles, que ja s'ha començat a fer, és crear una identitat catalana, republicana, que té com a pas previ el registre que tots vosaltres heu fet, els que us heu apuntat. Aquest registre us permetrà en algun moment fer un procés que es diu de validació, que en principi es farà de forma biomètrica. No sé si algú de vosaltres ha viatjat amb algun passaport per algun aeroport d'aquests internacionals, que també vaig anar al Japó
fa un mes i m'ho vaig trobar. És a dir, entres a Japó i ja no hi ha la policia que et controla i et mira la cara, sinó que et diu, posa el passaport aquí, mira la càmera, et fa una selfie i la màquina et diu, sí, tu ets aquest. És a dir, t'ho diu la màquina que tu ets aquest. Per què? Perquè biomètricament mira la foto, que les dimensions siguin les de la foto del passaport. Per tant, ell t'ha validat que tu ets aquesta persona. I això està, evidentment, homologat, perquè això ho fan les fronteres, imagineu si no fos precís no ho farien les fronteres. Per tant, és 100% segur, el 99,99% segur. Per tant, això és una validació biomètrica. Això què vol dir? Que vosaltres, algun dia, els que us heu donat d'alta al registre, rebreu un mail on us dirà, escolta, ara ja pots validar. I llavors, per validar, has d'escanejar el DNI, t'has de fer una foto selfie i la màquina diu, ja t'he validat. Tu ets el Joan Canadell, ja està. Bé. Per què? Perquè algú podria estar donant d'alta gent que fossin irreals. Per tant, no. Això el que fa és validar sense que ningú funcionari hagi de fer cap acte que algú pugui dir que és un acte il·legal, estem fent la validació. I estem construint un cens 100% fiable. Perquè clar, si algun dia hem de votar, el cens ha de ser 100% fiable. Doncs això ja s'està fent. Ja està fent. I de fet, part dels 10 euros que heu pagat són per fer aquesta validació. Perquè això hi ha empreses que es dediquen a fer aquesta validació i això val diners, i no pocs. Dels 10 són menys bastants. 7 o 8. Vull dir que no està malament. Per tant, això ja s'està fent i la segona cosa que s'està preparant és un sistema de votació. Què vol dir? Que un cop tinguem aquestes validacions fetes, aquesta identitat, aquest cens, podrem votar. Què podrem votar? Doncs jo ara no us ho puc dir perquè no ho sé. De fet, em sembla que ningú ho sap, però sí que hi ha moltes idees de coses que es poden fer. Es pot votar a nivell local, per exemple. Imagineu-vos que després de les eleccions municipals doncs aquesta eina es fes disponible i doncs, a Girona o a Sant Julià de Ramis o a Celrà, on sigui, doncs l'Ajuntament digués, va, vaig a fer una consulta per veure, no sé, pressupostos participatius, alguna obra concreta que es vol fer, no sé, Barcelona, el tramvia aquest famós que volen fer, coses d'aquestes. Preguntem a la població què vol fer. I llavors muntem una votació a través del Consell de la República, és a dir, qui vulgui votar serà inscrit al Consell de la República i fem la votació. I no cal amagar urnes ni cal amagar paperetes. I té un cost pràcticament zero. Perquè penseu que votar costa molts diners, la votació presencial. En canvi, aquestes votacions no costen diners. Per tant, ja estem creant un sistema de governança que no té res a veure amb el de l'estat espanyol. Fins i tot diria que és molt millor que el suís, perquè pot ser fins i tot moltes més votacions, és més barat, per tant pot ser moltes més, i doncs és o no més republicà, és a dir, va més en la línia dels valors republicans o no el preguntar contínuament a la gent sobre les qüestions d'interès del poble? Doncs em sembla que sí, no? És a dir, si vam lluitar l'1 d'octubre i ens vam empoderar, entre altres coses és perquè volem un país molt més democràtic i la democràcia sobretot va de poder votar. Després potser també hi haurà maneres de fer ILPs, és a dir, iniciatives legislatives populars a través de l'aplicació. Que l'aplicació la tindreu al mòbil, fins i tot. Penseu que les votacions, això d'anar a votar el dia 28 d'abril, això d'aquí un temps ens en oblidarem. És a dir, diran, mira, podràs votar la setmana del 2 al 10 d'abril. De fet, a la Cambra de Comerç de Barcelona votarem del 2 al 7 de maig electrònicament. Què vol dir això? Que jo puc votar durant la setmana quan vulgui. És a dir, no cal que vagi tal dia, tal hora, sinó que jo puc agafar i quan estic al tren o quan estic a casa al sofà dic, va, ara vaig a votar. I votes. Per tant, fins i tot això doncs, és molt més modern. Bé, doncs això és el que s'està fent. A partir d'aquí, més coses que es poden fer amb el Consell de la República. Ja aniran venint, però potser amb el sistema financer es poden fer eines per millorar el tema financer. Nosaltres teníem un sistema de caixes que era collonut i se'ns l'ha encarregat. Potser podem muntar alguna cosa en aquesta línia. No ho sé, ja veurem. Però, en tot cas, penseu que Estònia, que és un país que funciona amb una mena d'identitat digital,
fan pràcticament el 99% de les gestions administratives les fan a través del mòbil, pràcticament tot. Des de consulta d'expedients acadèmics, d'expedients mèdics, des de votar, des de poder demanar cita del que sigui l'administració, des de fer els tràmits bàsics de l'administració, tot això es fa digital. Consultar el que sigui, seguretat social, evidentment tu pots consultar el teu, pots consultar-lo al teu veí, però el teu pots consultar tot. Bé, és una manera molt més moderna i avançada que no pas el sistema de l'estat espanyol, per tant, és una manera de veure la república molt diferent de l'actual monarquia que tenim. Per tant, d'això va el Consell per la República. El Consell per la República està creant això. Per això us deia abans que, home, sí que és veritat que no som una república. És veritat. Però, caram, comencem a avançar per ser una república. Per tant, els que diuen Consell per la República és els pessimistes. Els que diem de la república són els optimistes. Perquè ja l'estem fent. El que passa és que no ens n'adonem. Però l'estem fent. I ja sé que ara encara és molt aviat. Ja sé que ara jo vinc amb tot això i molts de vosaltres no heu sentit parlar res d'això, però ho anireu veient. Anireu veient com va arribant. Per tant, estem aquí. Bé, a nivell del que us deia abans, que ningú s'espanti quan he dit que aquí el cens el podrà formar qualsevol persona que vulgui inscriure's. I això és així, però no és així. És a dir, una cosa és registrar-se i validar-se en el Consell per la República. L'altra cosa és qui podrà votar a qualsevol votació del Consell per la República. No podrà votar tothom. Per exemple, ara podeu inscriure els nens menors de 16 anys, però no podran votar. Podran votar a partir de 16. També és un pas endavant, això. Per la franja de 16 a 18 és un pas endavant de dir que tu ja pots començar a votar amb el Consell per la República. Per tant, quan hi hagi votacions, ells ja poden votar. Ja també és un pas endavant. Però no podran votar els menors. Però tampoc podran votar els ciutadans que siguin de fora de Catalunya. De fet, ara hi ha gent inscrita al Consell pràcticament de tots els continents. No, de fet, de tots els continents hi ha gent. Altra cosa que n'hi hagi 2 o 3 a Austràlia, no sé quants n'hi ha, però n'hi ha. Però, per exemple, a València n'hi ha molts. L'altre dia un senyor em va enviar un missatge per privat a Twitter y han dicho: hola, soy Alberto, me he apuntado al Consejo por la República. Digo, soy valenciano, no hablo valenciano, digo, pero estoy totalmente por vosotros. ¿Cómo lo ves? Pues benvingut al club, fantàstic. Bueno, i això és un cas que segur que n'hi ha milers. De fet, al País Basc hi ha molta gent apuntada. I de fet, potser en aquest programa que s'està fent, potser els hi serveix els braços per alguna cosa, potser un referèndum ja ho fan. Ara, en tot cas, el cens dels bascos no serà el nostre, serà el seu. Doncs això és tan senzill com qualsevol base de dades d'informàtica de dir qui té dret a votar què en funció de, bàsicament, el codi postal on estàs censant. Això bàsicament anirà per aquí. O que siguis soci de, per exemple, l'ANC, podria arribar a un acord amb el Consell per la República de dir, mira, tots els meus socis, sisplau, si estan registrats, marca'm els que són socis de l'ANC. Perquè jo quan faci una consulta la faré a través teu. També ho podem fer. O el Barça, o el Barça, sí. Però llavors seria perquè tenen una marca que diuen sí, aquest és soci de l'ANC. Bé, però això és tan senzill com això. Però per tant, insisteixo, la gent que viu a Espanya es pot apuntar, pot pagar els euros, que això està bé, que ens ajudin, però evidentment no podrà votar en aquelles consultes que siguin d'àmbit nostre. Però jo fins i tot penso, home, això els espanyols quan vegin que això va en sèrio, no sé si els hi sembla gaire, tot això té una història avui. Però clar, jo em començo a imaginar que nosaltres fem una consulta, no sé, per exemple, per parlar del model del taxi. Per exemple, un tema que fa 2 o 3 mesos, tothom estava preocupat, no es parlava de res més que del model del taxi. I resulta que llancem una consulta per veure què opinem els catalans sobre el model del taxi. I resulta que s'apunten 20.000 madrilenys per votar. I voten. A millor aquestes sí les podem deixar votar. I en tot cas donar els resultats separats. Per què no? Doncs no sé quina gràcia els hi fa l'estat espanyol. Vull dir que totes aquestes coses, al final no es pot posar portes al camp, però el que estem fent no només ens està obrint a nosaltres cap a una república molt més democràtica, sinó que fins i tot pot fer acabar d'esquerdar aquest estat espanyol que
no s'aguanten enlloc i que fins i tot una part dels seus ciutadans no acabin veient que això també va amb ells i comencin a voler-se apuntar com a mesura de pressió. I això també podria passar. Això no vol dir que haguem de fer la República Espanyola, de cap de les maneres. En tot cas que se la facin ells després, però nosaltres no la nostra. Però fixeu-vos fins i tot quina potència pot tenir això, que se'ls desmadri, perquè això no ho poden frenar. O sigui, tot això està fora d'Espanya. No poden frenar-ho de cap de les maneres. I pot ser molt potent, pot fer molt mal. O sigui que suposo que quants més siguem, més nerviosos es posaran. Ja comença a veure algun article, algun diari, que es van posant nerviosos. Doncs també és un motiu perquè ens apuntem més gent. Com més ens apuntem, més nerviosos estaran, i això, també els catalans, ens posa. Per tant, també és una reunió per part. Bé, doncs no sé si em deixo res important un altre, tu també saps tant com jo, no sé, pràcticament, vull dir que si em deixo alguna cosa també pots ajudar, però si no, podem obrir. Jo crec que arribat a aquest punt sí que ja pràcticament em dona la sensació que hi ha moltes preguntes. Vull dir, nosaltres ens estem trobant aquests dies que ens estan fent moltíssimes preguntes i per tant em sembla ja que és qüestió més de començar la paraula, passar la paraula i sí que hi preguntes. El que passa que sí que jo me'n quedo una. Va, vinga. Aquesta sí que me la guardo. Estàs dient que estan recollint el guant. Vull dir que realment ens estem donant compte que el Tribunal Suprem diu que són estructures de poder. Per un costat, què veiem? Que no ens arriba informació, TV3 no en parla, els notícies no en parla, però en canvi sí que és cert que el Tribunal Suprem diu que no els deixen en llibertat. No, el tenia obert, pas que no estaves... Perdó. Jo deia que hi ha una ambivalència, no? Per un costat no ens està arribant aquesta informació, TV3 no ens en parla del Consell per la República, o del Consell de la República, estic amb això. No ens en parla, però en canvi el Tribunal Suprem diu que no els deixa en llibertat perquè estem creant estructures de poder a l'exterior. No sabem ben bé què és el Consell per la República, però l'Arrimada se'n va i planta la seva paradeta. Ningú en parla, però resulta que ho presentem al Westminster, no? I per tant, i a més estan passant coses. Aquest cap de setmana llegíem que a més tindrem una proposta d'independència que ens farà el Consell per la República. Què està passant, no? Què està passant que ens costa tant que ens arribi aquesta informació? Bueno, jo em sembla que no és cap secret que els mitjans de comunicació nostres també estan censurats. Em sembla que hem de ser conscients. És una censura diferent, no vull dir que sigui igual que allà, però hi ha moltes pressions internes i els propis periodistes estan collonits i llavors perquè els toca un costó i perquè després fan vergonya al Parlament i perquè no sé què. I us puc dir que no fa gaire em vaig fer un acte que em va presentar un de TV3 i abans em va dir, escolta, segons què no t'ho preguntaré, no diré perquè és que tots hem buscat problemes. Per tant, aquesta censura és, d'una manera o altra és. Ara, que l'Estat s'està donant compte que estem fent coses, home, tampoc. No sé, el seu CNI ha demostrat que molt eficaç no va ser trobant només. Però, bueno, un escaparet de trobar, tampoc no... O sigui, alguna cosa fan, vull dir que segur que tenen unes coses en algun lloc. I de fet els articles que estan sortint d'alguns mitjans dius, home, però Déu-n'hi-do, el que diu el 80% és veritat, pel que jo sé. Per tant, una part d'informació la tenen. I això ja ha passat a l'estat espanyol, que tant sempre tard. Amb la primera consulta també va semblar que no li donava cap importància, una botifarrada, però després el que va semblar que era molt important això, i que ho havien de parar, però doncs, sempre estem igual. Vull dir que no ens ha d'estranyar, és un déjà vu, això ja sabem de què va. Què fem? Obrim el torn de preguntes? Doncs vinga, va, endavant. Hi ha micros allà? I té alguna pregunta? Ui, allà baix de tot? Sí, Ui, no sé on preocupar. Mira. Hola, gràcies.
que... Ara sí, ara sí. Sí, no, es parla de les notícies aquestes que els estan posant nerviosos. Jo tinc aquí la meva mà una del Confidencial, que parla del conseller de Polítiques Digitals, Jordi Puigneró, que està fent activitats per posar en marxa la República Digital. Vale? Jo no sé si això té molta relació amb el que estàs explicant o si són temes diferents. Penso que doncs, és una notícia interessant des del punt de vista de que sembla que havia viatjat a unes illes que pertanyen al territori de Dinamarca, que també volen ser independents, i no sé exactament què és el que ha anat a fer allà, no sé què hi ha. No? Però sí que és veritat que el tema de la República Digital o de fer una administració online doncs seria una mica el futur de la República per les avantatges que tu dius de seguretat i de rapidesa i d'economia. No? Doncs no sé si vols fer alguna relació o si tens alguna cosa que dir això. Bueno, no gaire, perquè oi que hi ha càmeres aquí ja. Mira, jo no sé si serem independents d'aquí 10 anys, 5 o 3, no ho sé, però al moment que siguem independents tot confluirà. M'explico? Sí, no sé, no em veig ara. Hola, bona tarda, gràcies per ser aquí. Jo tinc dues preguntes o una pregunta i un comentari. La primera és respecte al cens. Què passarà amb la diàspora? Perquè sembla com si diguessis que cal un domicili, almenys jo ho he entès així, que cal un domicili en el que és Catalunya dins l'estat espanyol. I seria una llàstima que gent tan activa i que ens ha ajudat tant i que estan plenament mobilitzats arreu del món i que se senten catalans i són catalans no puguin formar part de la República, no? Suposo que hi penseu, però m'agradaria que ho expliquessis una mica més bé. I l'altra cosa és, sí, està molt bé, podrem votar, podrem fer coses fantàstiques a nivell local, a nivell nacional, a nivell comarcal, però el que jo no veig clar, gens, és com es pot portar a terme això si no tenim a cada ajuntament i a per tot una majoria sobiranista. Està molt bé votar sobre el tramvia no sé què, però si després no ho podem aplicar doncs perquè ens ho veten des d'aquí. Vaja, aquesta duplicitat no l'acabo de veure. Suposo que per això s'està dient doncs, que hem de ser molts, que els diputats això va molt lent, també, almenys a mi m'ho sembla que 60.000 persones, d'acord, són molts, respecte a 0, però respecte al milió que va dir el president és no res. Bé, m'agradaria que aclaressis una mica aquestes dues coses. Bé, a la xerrada he parlat de dos peix i em faltava una, que és la tercera, que és la paciència. Hem de tenir paciència, perquè si ens volem... És a dir, si deixem de fer pensant que anem lents, no farem res. Per tant, ja us he dit abans que ara anem a l'oxidat que anem, però estic convençut que hi haurà un moment que s'accelerarà. Perquè té sentit que s'acceleri i té sentit que ara no vagi més ràpid perquè pràcticament cap de nosaltres, o la majoria de vosaltres, no sabia el que us he explicat i hi ha coses que encara no s'han explicat. És a dir, tot això anirà venint. I sobretot quan puguem fer alguna cosa de veritat, perquè la gent vol una eina quan la pot fer servir, si no ja em poden. Per tant, jo crec que si tenim paciència tot anirà venint. La primera que has dit, evidentment estem en contra. És a dir, jo he dit que no deixarem votar a una persona de València o de Madrid d'un tema català, però els catalans de fora ja es farà, perquè puguin fer-ho i no pateixis per això. Què més? Em sembla que has dit alguna pregunta més. Sí, si tindrem o no tindrem competències. Clar, home, aviam, per això deia que jo el que veig més proper és el tema local, perquè el tema local els ajuntaments tenen competències pràcticament en tot, en tot el que els afecta, localment. Per tant, aquí no hi ha d'haver cap problema. Evidentment, una consulta és una consulta, no és un referèndum, és una consulta, no seran vinculants, però els ajuntaments ho poden tenir en compte. Per tant, aquí compto que no hi ha d'haver massa problema. A nivell nacional, clar, com que és voluntari el registre, doncs, escolta'm, si hi ha 200.000 persones
tindrà un efecte i si n'hi ha 500.000 tindrà un altre. Però quan tots els polítics d'aquest país diuen que el 80% dels catalans, o del 70 al 80, volen un referèndum, per què ho diuen? Perquè tenen enquestes de 2.000 persones que ho diuen. 2.000 persones. Ja són 60.000. Si demà ho preguntem, té molt més pes, representativitat en nombre en això que no pas 2.000. Per tant, hi ha coses que amb 60.000 persones et pot donar una idea de què vol la gent. Hi ha coses que no. És a dir, per escollir un president del Consell, 60.000 persones no són suficients. Per tenir una idea de, no sé, he dit el tema dels taxis, com podria ser el tema del model de peatges. Imagina't que, doncs què volem, peatges com els actuals, o volem fer un peatge, una vinyeta. Doncs imagina que som 200.000 ja al Consell i fem la pregunta a 200.000. Home, doncs, depèn del que surti, jo crec que es pot tenir en compte. No vol dir que sigui vinculant, però com a mínim tens en compte. Home, ja hem fet un pas més. Ja hem preguntat a 200.000 persones. I a més hem preguntat als que volen que els preguntem. Però és que si volen, millor, gràcies a aquesta consulta, millor se'n compten 50.000 més, perquè hi ha molta gent que li interessa aquest tema, no? I potser s'hi apuntarà. Per tant, hem de tenir aquesta paciència en el sentit de dir, com a mínim, el que ja teníem fins ara ja ho tenim. El que anem guanyant és a poc a poc va construint aquesta república. Per tant, això és un edifici, home, mira, som els de la Sagrada Família, nosaltres. Per tant, tampoc ens ha d'estranyar que les coses priguin, per tant, doncs mira, però hosti, la Sagrada Família atreu milions de turistes i no està acabada. Imagina't el dia que estigui acabada. Per tant, això del Consell doncs és el mateix. Quan tinguem algunes eines, doncs tindrem mig milió de persones, no estarà acabat, però Déu-n'hi-do mig milió de persones. Per tant, mirem-ho així, mirem-ho amb optimisme, paciència, perquè això... Ara, jo també dic sempre, ostres, si els catalans, en lloc de ser tan impacients i tan negatius, que ho entenc perquè ens han fotut de bufetada sempre, però fóssim més optimistes i sapiguéssim aprofitar la part positiva del que estem fent, hauríem d'estar contents de veure que estem canviant el món, perquè estem canviant. I no gaire lluny d'aquí es va canviar el món al segle XV amb els remenses. I després tothom en podia parlar dels remenses, però durant uns anys van haver-hi una gent allà lluitant traient un milió d'ells per tirar un pany. I van fer una revolució que va canviar el feudalisme i gràcies a això avui aquí, a Catalunya, tenim un teixit empresarial com el tenim. Gràcies a aquella revolució. Per tant, aquestes coses només les pots mirar en perspectiva, no les pots mirar al moment. Escolta, molta gent hauria patit molt amb la revolució francesa, molt. Alguns hi van perdre la vida, però el que va quedar, va quedar. Per tant, mirem-nos també això. Gaudim el moment, estem canviant el món. La Catalunya després del procés que estem vivint ara no té res a veure amb la Catalunya de fa 5 anys. Els nostres fills o nets és que no tenen res a veure amb el que teníem fins ara. Per tant, això ho hem de viure amb il·lusió, ho hem de viure... Com pot ser que estiguem encara que anem a dormir allò inquiets, no, escolta, estem canviant el món, aprofitem, mirem la part positiva. Doncs jo, és que el que no entenc és que la gent no estigui més contenta, perquè ho estem canviant. Hi ha mostres per veure, us ho dèiem abans. En 10 anys hem canviat la majoria social. No és fàcil canviar la majoria social d'un país en 10 anys. Després d'haver tingut un franquisme com el vam tenir. Els nostres avis no parlaven del franquisme i et deien no et posis en política perquè acabaràs malament. I en 10 anys hem canviat radicalment. Doncs, ostres, el que estem fent és molt gran. Per què ens quedem només amb i ara només som 60.000? Bueno, mira, ja som 60.000, tu. Mirem-ho així, que és diferent. Què més? És una mica amb això que comentaves que es podia negociar o negociar. A mi em sorprèn l'activitat d'en Borrell crear aquesta, no sé com en diuen, aquesta activitat de fer propaganda positiva per a Espanya i tot això, que sembla que nosaltres des d'aquí tenim una perspectiva, no sé com ho veuen des d'Espanya, que hagin de donar-se publicitats constantment, que quan parla el rei donen fer publicitat, que potser nosaltres ho veiem d'una manera i ens fotem a viure. No sé com ho veuen des d'Europa, des de la resta del món, ara mateix que deies que han fet aquest congrés del Malai a Barcelona i que segons posàveu articles que també sorprenien de com és que, entre cometes, el cap d'estat defensés constantment que era un estat democràtic, que era un estat no sé què. Com ho veieu això realment, en aquest sentit? Home, a veure, per una banda,
defenses és perquè realment tens un problema, no? Perquè si no, per què t'has de defensar? Llavors, Espanya està quedant en evidència al món en general. És a dir, només has de mirar els mitjans, sobretot britànics, però fins i tot els francesos. Els francesos són molt propers als espanyols en aquest sentit. Doncs, tot i que els governs no fan res, els mitjans de comunicació, les línies editorials cada cop són més dures amb el que està passant a Espanya i en concret a Catalunya. No? Per tant, ells han de fer alguna cosa. Però és que això que fan encara fan més el ridícul. És a dir, el Dastis, quan el van entrevistar a la BBC, em sembla que va ser, no? O Sky News, ja no recordo quina era, va quedar en evidència. Llavors, és que a nosaltres això ens fa vergonya. Però què vols que fem? És a dir, que ho facin, que intentin defensar-se, però és que la gent no és tonta. I això també crec que és important, i abans no ho he dit. És a dir, per què el 27 d'octubre no es demana el reconeixement internacional? Perquè el tenim perdut. Crec jo. Perquè sé de la tinta que s'havia estat intentant treballar aquest tema abans del 6 d'octubre i no ens prenien, internacionalment no ens prenien en sèrio, seriosament, no ens prenien seriosament. En canvi, després de l'1 d'octubre ens comencen a prendre seriosament. Doncs, no és el mateix demanar el reconeixement internacional el 27 d'octubre del 2017 que potser el 27 d'octubre del 2019. Com a mínim serà bastant millor. No sé si ens reconeixeran, deien que 500 o 4 que ens volien reconèixer, jo crec que això, però és que potser si ho fem aquest octubre en tindrem 15, no ho sé. Per tant, i tampoc no és un tema de quantitat, també és un tema de qualitat, de quins països, vull dir que, per tant, tot això ens va a favor. Doncs, si ells es defensen és perquè veuen que estan perdent terreny. És a dir, és una prova més que anem bé, perquè si no, no els que hauria de defensar-se. Ells es senten que estan perdent la partida. Però són així, és a dir, però això ha passat a Espanya, a l'imperi espanyol, això ha passat sempre. Han perdut totes les colònies. Per tant, no ens ha d'estranyar. I si arriba una oferta és tard, també ho sabem, això. Per tant, ens arribarà una oferta, Ara, espero que ja estiguem fora. Què més? Abans, una de les coses que podíem fer era acudir a les concentracions, a les crides, veure la crida a la concentració aquesta a Madrid. Hi ha molta gent que no hi veu la necessitat, que no hi vol anar a fer res a Madrid, a veure com ho vens. Jo penso que sí que hi hem d'anar, però a veure si m'ajudes a vendre. Sí, home, jo crec que sempre s'hi ha d'anar. Primer perquè no hi hem d'anar mai a Madrid i a fer una manifestació. Perdó? Jo no hi he estat mai aquesta vegada, sí. Veus? És un motiu per anar a conèixer una ciutat que també és maca, O sigui, ja dic, que jo sàpiga, en la meva cultura històrica no hi he anat mai a fer una manifestació. I per tant, ja és un bon motiu anar-hi ara, després d'haver anat a Brussel·les i haver portat entre 45 i 90.000 persones, i després de que fa 4 dies ha fet una manifestació als Tripachitos i n'han reunit 45.000, no? Doncs nosaltres en posem 100.000, també és un missatge això. Però no sé si va una manifestació de la plaça de la ciutat aquesta de fa un mes, que va parlar aquell madrileny. Hosti, per cert, sort que va parlar aquell, perquè és que estàvem tots allò dormint-nos, aquell ens venim a tots. Bueno, és que també n'hi ha de gent republicana a Espanya que ens dona suport. Per tant, quants diran d'aquests? No ho sé. Però això ajuda. És a dir, tota aquesta gent ajuda. No hem de veure el moviment republicà espanyol com una amenaça per nosaltres. En tot cas, ells volen la seva república, nosaltres la nostra, però tots volem una república. Per tant, escolta, no passa res. No ens hem de veure només. Per tant, que aquesta gent s'afegeixin al moviment i vés a saber què passa, no sé si hi haurà reaccions feixistes, no sé... Bueno, doncs que facin el que vulguin aquells, saps? Vull dir que en tot cas quedaran a l'evidència ells i tornem a estar com sempre. Però jo crec que com més siguem millor. I després el missatge internacional, doncs home, també si són 20.000 no crec que surti enlloc, però si són 100 o 150.000, cuidado, no n'hi ha tantes manifestacions de 100 o 150.000 persones. A veure, perquè estem molt acostumats, però no n'hi ha manifestacions de 100 o 150.000. Doncs clar, posar 100 o 150.000 catalans a la capital de Madrid per reclamar la independència o la llibertat dels presos, cuidado, és a
I això vist des de fora pot ser potent, per tant jo crec que sí que sembla. Ara estan amb un to pacífic, sense buscar cap mena de complicació, tranquil, i que, com sempre. Jo personalment crec que és important la manifestació si té èxit de Madrid. Un moment, és que no se sent. Hola? Crec que no es Hola? sent. Sí, espera, anem per ordre. Aquell senyor té un micro i... Sí. Hola? Sí? Ah, allà? Va. Aviam, primera, quan estem parlant d'això de com han perdut les colònies, només per fer un petit comentari. Abans d'ahir vaig estar dinant aquí a Girona amb una persona, filla d'exiliat català que va néixer a Filipines, va viure els 7 primers anys de la seva vida a Filipines, té vida constant, que normalment cada any hi van allà i tot això, i si us explico el que me va explicar de com van marxar els espanyols de Filipines, val més que ho deixem córrer, val? Només era aquest petit apunt històric de tota aquesta història i tota aquesta vegada. Jo et volia fer una pregunta, primera, perquè me l'han encarregat, vale? I potser després la lligarem amb tot això. Primera pregunta. Heu fet la llista aquesta de l'Assemblea, tot això a la Cambra de Comerç de Barcelona. Sí. Pregunta, els autònoms de Girona què han de fer? Aquesta és la primera. Va, sí, segueix, sí. No, o sigui, sabeu que a Catalunya hi ha 12 o 15 cambres, no recordo, però cadascuna fa les eleccions al mateix dia, però evidentment té electors diferents i candidats diferents. Per tant, els autònoms de Girona han de votar als candidats de Girona. Fins on jo sé, a Girona crec que només hi ha una candidatura i per tant no caldrà votar. Però és una candidatura, entre cometes, que és favorable al nostre manera de veure les coses. Per tant... Ara segueixo amb això. Quan dius favorables, ara jo t'ho lligo amb una altra cosa. Quan estem parlant de primàries, també tenim ajuntaments que també són favorables i d'altres que no. El que sí que està clar és que gent que no són ni d'un partit ni de l'altre, perquè uns són favorables o qualsevol cosa, al final aquesta gent han de continuar votant amb una pinça al nas. Perquè vull dir, jo per exemple, la gent que em coneix, jo soc de Girona, me vaig desempadronar de Girona per empadronar-me en un altre lloc allà on es feien primàries i els partits d'allà també se l'han carregat les primàries i tampoc podem votar allà. O sigui, m'he anat d'empadronar en un altre lloc i tampoc serveix per res. I aquí ve la pregunta de fons. Quan a l'hora de la veritat estem construint un Consell per la República, estem construint una nova Constitució, estem construint moltes coses en base a estructures que ja existeixen, a mi el que em fa la por és això, que no canviarem el problema que tenim de fons, una mentalitat hispànica, burocràtica o el que sigui, que s'ha implantat aquí i que no hi ha maneres de treure'ns-la de sobre. Perdó. Sí, no, totalment d'acord. És a dir, si hem fet primàries des de l'ANC, des de l'Assemblea, és perquè entenem que els partits polítics nostres no fan allò que ens agradaria que fessin, no ens enganyem. I per altra banda, el que has dit, o el que entenc del que estàs dient, és que els nostres partits polítics independentistes tenen tics espanyolistes. Perquè han nascut aquí i porten molts anys fent el que fan en un entorn espanyol i espanyolista. Vull dir que les coses tampoc es canvien d'un dia per un altre. Per tant, de moment haurem de lluitar també amb això. Però, escolta'm, no sé, quants de vosaltres teniu fills, esteu intentant educar-los contínuament i l'edat de l'adolescència us costa i són rebels, però oi que no tires la tovallola? Oi que segueixes lluitant i tal? Doncs això és el mateix. És a dir, mira, ara tenim un problema que ens agradaria no tenir, però el tenim. Doncs no, haurem de lluitar també per aquest problema. Per tant, les primàries neixen amb una vocació de poder ser una solució, però tampoc ho serà a curt termini. Potser ho serà d'aquí les properes eleccions d'aquí 4 anys. No ho sé. Entretant, amb el que tenim hem d'anar fent. Per tant, allà on es pugui fer pressió en primàries fem-les i allà on es pugui anem a votar amb la pinça al nas. Perquè una cosa sí us dic, és a dir, si no els votem, tot i que no ens acabin d'agradar, si no els votem, si el missatge que donem a les properes eleccions és que en lloc d'anar endavant anem enrere, oblideu-vos del suport internacional. Oblideu-vos. I sense suport internacional no hi ha independència. Això, així de clar.
Llavors, siguem conscients que tot i que per nosaltres l'1 d'octubre és una data clau, un moment clau, un empoderament clau, per a Europa, pels observadors internacionals que van venir, allò no serveix. És a dir, allò no compta com a referèndum per un reconeixement, almenys en les condicions actuals. Perquè ja, quan van venir aquí, els informes que van dir és que allò no servia perquè hi havia irregularitats que no depenien de molts altres, però que hi eren, i per tant no es podia certificar un referèndum. Per tant, nosaltres ara l'únic que tenim és les eleccions del 21 de desembre amb un 47-48% de suports, i els altres un 43%. Però amb això és flux per fer una via unilateral a sac. A no ser que Espanya faci coses que justifiquin la causa justa, i això pot passar. Però, mentrestant, tenim aquest 47-48. Si a les properes eleccions, en lloc d'anar endavant, anem enrere, tindrem menys encara. Per tant, els hem d'anar a votar. I si a les municipals podem fer el que vam fer l'any 31, que va servir per declarar la república, ho hem de fer. Per tant, si a les municipals, imagineu-vos a les municipals, o sigui, penseu, jo això ho explicava quan feien les xerrades de primàries. A grans números, a les darreres autonòmiques van votar 2,1 milions d'independentistes i 1,8 milions d'unionistes. La resta, 300.000, eren podemites, aquests que no sabem ben bé què són. 2,1 contra 1,8 el 21 de desembre. A les municipals anteriors, del 2015, va votar 1,4 milions d'independentistes i 1,1 milions d'unionistes. 2,1, 1,8, 1,4, 1,1. Ara imagineu-vos que tots nosaltres, els que vam votar el 21 de desembre, anem a votar 2,1 milions. Això si no són més, 2,1 milions. Imagineu-vos que ells voten com a les darreres municipals, perquè són unes municipals. 1,1 milions. Ja sé que ho poso molt maco, però clar, és que tindrem un 60 i pic, un 70% de vots a favor de la independència. I això té una força brutal. Si no és això, però són 1,9 a favor nostre i 1,6 a favor d'ells, seguim estant molt bé. Ara, si és al revés, si nosaltres anem a votar 1,4 milions, com vam fer el 2015, i ells van a votar 1,8 milions, com van fer el 21 de desembre, per molts anys, Per tant, pits al nas i a votar. És que no hi ha altra, ho sento, no hi ha altra. I en tot cas, és un problema afegit que haurem de solucionar quan toqui. Però clar, el que no podem fer és no anar a votar perquè resulta que no s'han portat bé i no els podem votar. Doncs, nois, no podem fer això de cap de les maneres. De cap de les maneres. Llavors, trieu el que us faci menys ràbia, però no ho votar. No hi ha altra, Sí, doncs, una pregunta didàctica. La relació entre Consell per la República i la Crida. Sí. A mi m'han passat aquesta pregunta i no tenia prou clar. A veure si m'ho aclariu bé. Sí, hi ha molta gent que s'equivoca, que confon. És com la xocolata o els préssecs. Són coses diferents. La Crida i el Consell per la República són coses diferents. El Consell per la República ja us he explicat què és una eina per construir la República. La Crida és un moviment polític que sembla que vol esdevenir partit polític i que l'objectiu principal, fins on jo sé, és la unitat i la transversalitat per fer una llista de país. No té res a veure. No té res a veure. Són dues coses diferents. El que passa és que em sembla que els dos valen 10 euros. I llavors la gent diu, allò que vaig fer aquí, això o l'altre? Clar, és que si ningú l'ha vist, i 11, el de 10 o l'11, no, els dos 10 euros, com ja s'apaga. Però és que són dues coses totalment diferents, no tenen res a veure. Per tant, la Crida és un moviment polític que té la vocació de la transversalitat, de la unitat, que jo crec que és bàsic, ja us ho he dit abans, sense la unitat, entre cometes, serà difícil, sobretot si hem d'anar per la via unilateral, i per tant, ja veurem, no sé ni si es presenten o no es presenten, perquè no ho sé, oficialment encara no han dit res, però ja veurem. Què més? Hola, mira, volia preguntar, perquè jo em vaig apuntar al Consell de la República i es fa un pagament únic de 10 euros, però per què no es demana si voluntàriament no
sponsor o no sé, 5 mensual o mensual i ja ajudem una mica més. Sí. Bé, crec recordar que a la pàgina web hi ha un lloc de donatius, crec recordar, que sí? I crec recordar també, o segur, que en el moment d'inscriure tu pots dir una xifra superior a 10 euros. El que no pots dir és 10 euros mensuals, és a dir, és un pagament únic. Però hi ha aquesta opció d'anar posant diners quan et vagi bé. Vull dir que si tens ganes de posar diners, tens a la web, avui poso 20, o poso 50, ja que sé, com ho vulguis. Bé, ja ho veurem, és a dir, clar, el Consell fins ara ha estat molt... O sigui, s'han anat fent coses, però poques, perquè encara, fins i tot, pel problema de la unitat, els partits encara no donaven una. De fet, això s'havia posat en marxa el mes d'abril de l'any passat, més o menys, i s'ha posat en marxa el desembre d'aquest any, perdó, el desembre, vull dir que hem perdut 6 o 7 mesos perquè en realitat no les posaven d'acord. Per tant, s'ha anat fent coses però amb un nivell molt fluixet, per tant, gastant pocs diners, entre cometes. Però ara que ja sembla que ja van a un, ja van ràpids, ja comencen a anar ràpids, ara fan falta més mitjans, per tant és possible que en algun moment ens demanin més diners, és possible. Però, de moment, he sentit alguna campana, però no sé com quedarà això. A mi, aquest Consell de la República em dóna la impressió que serà una entitat fantasmal per prolongar el processisme i l'independentisme màgic. Jo prefereixo autoorganitzar-me en els CDRs. No sé, personalment, sempre el full de ruta de l'esquerra-emergència de l'Assemblea no m'ha semblat que tingués cap mena de credibilitat, vull dir que s'ha subestimat la natural totalitària de l'enemic i la tan estimada Unió Europea per alguns no anava a fer mai res, no tenen amics, tenen enemics. Jo aboco sempre per l'independentisme absolutament i lluita real. Com? Independentisme real? Real. Bueno, què vol que faci un comentari del que ha dit o vol fer una pregunta? No sé. No, és a dir, a mi em sembla molt bé, és a dir, som 7 milions i mig de catalans, i hi ha d'haver gent per tot. Si els 2 milions i pico d'independentistes pensessin com vostè, el full de ruta seria un altre. Però crec interpretar, perquè tampoc ho he preguntat, però quan vaig als actes, per les preguntes que veig, per els comentaris que veig, la majoria de gent no va a la seva línia. Doncs com que això ha de ser un moviment majoritari, perquè si no no ens sortirem, crec que aquestes postures no porten enlloc, perquè l'únic que fa és dividir-lo. Llavors, potser vostè té raó, però si no ho veiem els 2 milions i pico, no anem enlloc. I fins ara... Diferències de classe, no? Què vol dir diferències de classe? Entre treballadors i empresaris sempre hi ha diferències. Sí, no dic que no, però les estratègies, és a dir, si tu vols anar a un lloc i hem d'anar-hi uns quants a l'hora, el que no pot ser és que anem per camins diferents, pot ser, potser ens hi trobarem, però si hem de construir un mitjà de transport, o anem tots a una o no arribarem bé, crec jo. Ara, que la seva postura és tan lloable com qualsevol altra, i jo només faltaria que li digués que no té la seva raó, però jo crec que la majoria de gent no va per aquesta línia. I llavors, el temps ja demostrarà... Ara, vostè parla de CDRs, jo també estic al CDR del poble, i jo segueixo anant a tot el puc, i de fet em queixo que fan poques coses. El dia aquell de les aturades de les carreteres, la de càmeres, doncs igual. Érem 4 amb 2 cotxes i vam aturar a les 17. Perdó, 4 cotxes. És a dir, un per cotxe. 4 persones del CDR del poble vam aturar el C-17. Però vull dir que les dues coses són compatibles. Podem seguir sent activistes i a més seguir amb un full de ruta de país on hi estiguem el màxim de gent possible. Si demà surt un partit que diu no, el full de ruta, perquè clar, la CUP també podria dir no, el full de ruta és aquest, però tampoc ho diu. Doncs quin és el full de ruta? Doncs de moment l'únic que sembla que és més o menys majoritari és el que us he explicat abans, que de fet és el de l'ANC, perquè tampoc sembla que ningú en tingui, els partits tampoc sembla que en tinguin cap. Per tant, ho has dit tu, no? Que ara el Consell de la República ha anunciat que està treballant en un nou full de ruta unitari. Ja ho veurem.
Què més? No em preocupa l'extensió, com comentat ara fa un moment. Twitter sí que no és aquesta manera, el tema, però fora de Twitter no arriba la gent. I després un altre tema seria Europa. Una cosa és Merkel i una altra cosa és Tajanero. Sí. Què està passant? Com ho veus tu? Sí. Mira, aviam, de la segona. Una cosa és el que ens agradaria que Europa fes. I jo crec, sincerament, que tots plegats ens esperàvem un paper diferent d'Europa. Jo el primer, jo crec que tots, amb l'1 d'octubre, ens esperàvem una altra cosa. Bueno, què ha prioritzat Europa? Doncs l'Europa dels Estats. I ha prioritzat que l'ordre és l'Estat, no un col·lectiu de gent o una regió que té unes aspiracions, no, l'Estat. Per tant, Constitució i s'acaba. Però ja he dit abans que una cosa és el que públicament pot fer i és lògic, entre cometes, que tingui aquesta aposta pels estats, perquè l'ordre sempre és important en les coses, però l'altre és el que ha anat fent extraoficialment, i ha explicat algunes coses i n'hi ha diverses més que han anat passant. Per exemple, una cosa que sé de bona tinta és que el mateix 1 d'octubre el nom, aquell que s'emborratxa tant. De seguida del poble. El Juncker a les 11 del matí va reunir el seu equip d'un diumenge, el va reunir, i diu que anava pel passadís cridant com una rumen dient aquest Rajoy que està carregant Europa. Clar, si això ho haguéssim vist tots a la tele hauríem dit, caram, el Juncker. Després surt a fer les declaracions i fa les declaracions que fa. Però ell és conscient que això que està veient per la tele no pot ser. Per tant, si després hi ha trucades i el Rajoy atura't, doncs això, d'una manera o altra, és perquè això es veia que no podia ser. Ara, van prioritzar la Constitució, l'Estat i tal, però a darrere van dir que això s'ha de solucionar. I és el que us he explicat abans. S'ha de trobar una solució. Aquest conflicte no es pot eternalitzar. I de fet, la Merkel diu el 2020 això no s'ha solucionat. Per tant, amb quina part d'Europa et quedes? Jo la part dels titulars de les notícies normalment tampoc li faig gaire cas. És quan llegeixes la notícia i quan rasques que veus la realitat. Llavors, els titulars des d'Europa no ens donen cap suport. La realitat és que estan pressionant perquè arribem a un acord i trobem una solució. Després ja veurem quines solucions ens proposen, que això n'hem parlat. Però, de moment ja veurem si continua o no continua la negociació. Per tant, jo no continua perquè guanyen els privatxitos. Però ja veurem. Nosaltres el que hem de tenir clar és que nosaltres el mínim que volem és un nou referèndum vinculant. Això és el mínim, i això s'ha dit per activa i per passiva. I el màxim és la declaració d'independència i sortim pel dret. Ja he dit abans que el 2019 estem més preparats per rebre reconeixements que el 2017. La societat està més preparada avui. Quanta gent com aquell senyor està disposat a sortir al carrer i no tornar a casa fins que sigui efectiva la república? Ja ho veurem. Si ve el cas, ja ho veurem. I ho haurem de fer. Ara potser no cal, sí, ja ho veurem. Per tant, a Europa jo crec que no hem de subestimar que una cosa és el que es veu i l'altra és el que realment passa. I la primera cosa que has comentat és, si no recordo malament, que Twitter no és la vida real i l'extensió. Sí, a mi em preocupa l'extensió, ja ho he dit abans. I ara quan dius que està? Ha baixat. Bueno, no ho sé, aviam, les enquestes de Twitter penseu que són molt poc representatives, Sí, bueno, però sí que s'ha treballat. Vull dir que la gent va començar a exposar els motius. Sí. Bueno, jo mateix, la primera piulada que vaig fer, em sembla que encara no havia convocat el Sánchez, però ja es va venir, i vaig dir, si es convoquen eleccions no hi ha d'anar. Jo ho veia claríssim.
Sí, jo també, quan vaig veure la resposta de la gent, era que volia anar a votar. Per això, doncs, aviam, jo segueixo pensant el mateix, no hi hauríem d'haver anat. Ara, també vaig dir, quan vaig veure els partits que hi anirien, que s'havia d'anar a votar si anaven els partits, perquè el que no pot ser és que si van, no els votem i perdem respecte a les altres eleccions, perquè llavors s'ha acabat tot. Doncs, si haguéssim decidit no anar-hi, jo hauria estat més content, però ja que han decidit anar-hi, hem d'anar a votar. Són coses diferents. El que no farem és, o jo crec que nosaltres no anar a votar. Això ho tinc. Però clar, això sí que es treballa a Twitter, però no es treballa a fora. Si els partits no mouen, la gent està desencantada. Bueno, jo no sé per què dius que no es treballa fora. És a dir, home, aviam, la campanya electoral encara no ha començat i pensa que els polítics ara estan als despatxos mirant aviam quines llistes presenten, si van junts o separats, separats segur, ja sabem, però aviam amb quines fórmules, amb quins noms, amb quins no sé què. És a dir, ara estan molt enfeinats en tot això. Després com vingui la campanya, i ja veuràs com treballaran el tema aquest, no us quedeu a casa, que ningú es quedi a casa. I, bueno, ho argumentaran millor o pitjor, però això arribarà. Votarem el 28 d'abril, d'aquí llavors encara queda temps. Per tant, jo crec que sí que és veritat el que dius tu, que la sensació en general ara és més en la línia de si hem d'anar a votar, encara que sigui amb la pizza que aquell senyor, però hem d'anar a votar. Jo en els actes que vaig fent, la gent veig que en general vol anar a votar. Hi ha algun que no, però en general ho veig. Però bueno, escolta'm, sempre hi ha hagut gent que no ha volgut anar a votar. Vull dir que si en lloc del 80% anem a votar al 70% seguirà sent una bona participació. L'important és que anem nosaltres i ells que hi vagin, això seria el collonut. Però clar, ells ja ho veurem. A mi el que em fa molta por, ja us ho he dit abans, és que el 21 de desembre van a votar 1.200.000 persones al 155. Alguns d'aquests havien votat en sa vida. I ara ja saben on han d'anar a votar. Per tant, si ho han fet una vegada, per què no ho han de fer dues? També dependrà de la campanya electoral que facin. Els mitjans de comunicació massius de les televisions espanyoles van arrasar durant els dies previs al 21 de desembre. Què faran pel 28 d'abril? No ho sé. És de suposar que igual. Ara ja veurem si aquesta gent se sent igual d'atreta per votar o no. I aquí està la clau. Però clar, i mirem d'assegurar-ho. Si guanyem per un 70-30, fantàstic. Si guanyem per un 51-49, bueno, ja és millor que abans. Si perdem més o menys com abans, bueno, si perdem de molt, això. Què més? Hi ha alguna altra pregunta més? Perquè si us... Sí? Dues preguntes? Doncs si us sembla, acabem aquestes dues preguntes, passem a veure la inscripció aquesta col·lectiva i anem tancant la sessió. Hola, gràcies. Volia preguntar, m'adones energia, no? O sigui, expliques una cosa, m'adones energia, molt bé, però em fas dubtar tot el que dius. Una cosa que fa dubtes és, sí, perquè el Sánchez s'ha de treure de sobre uns dinosaures que estan allà, que no sé què, i en canvi posa el Borrell una altra vegada, no me quadra. Bueno, el deixa Europa, Ja, però Europa és un lloc... Ja no és el mateix que està de ministre, però bueno, això és un pas endavant en aquest sentit. Ho creus? Sí, home, Europa no hi fa res, no hi fa res, vull dir que una cosa és negociar... Europa és important, no? En aquest moment Europa és important, que no estigui... Bueno, sí, però almenys no ets el ministre d'Exteriors, que és el que està fent parlant amb totes les conselleries. Bueno, jo crec que és millor això que l'altre. La pregunta que et volia fer era si una cosa que se sent d'aquests càrrecs que diem que no ens hem d'apuntar al Consell de la República, que no donen suport, si que a tu t'ha arribat que això és cert. Qui ho diu, això? La gent diu que Esquerra Esquerra està dient que no recolza el Consell per la República, i jo voldria saber si això només ho diu la gent perquè sí o realment és així. Home, que no hi ha gaire emoció en aquell partit en el Consell és un fet, però això ja s'ha vist, És a dir, jo no descobreixo cap cosa. Que hagi donat pautes concretes, això ja no ho sé, seria lleig, no ho crec, però que no... Aviam, ja us ho he dit abans, és a dir, va haver-hi ferides a l'octubre de l'any 2017 i no s'han curat. I jo penso, el dia que veiem que s'abracen el president i el vicepresident, probablement
per a dir que ja s'han acabat aquestes feines, no? Encara hi són. I el problema és que mentre estigui un en un lloc i l'altre tancat en un altre, doncs és complicat això. I em consta que s'ha intentat fer interpretació i tal, però hem de conviure amb això. És que la vida és com és. És a dir, jo crec que aquí la majoria som adults per saber que les coses a vegades t'agradaria que fossin d'una manera i fossin d'una altra. Però això no vol dir que deixis de treballar o deixis de lluitar o deixis de fer per millorar-les. Per tant, escolta'm, ara això és un problema avui? Sí. Ho serà d'aquí un temps? Jo espero que no. Jo confio que no. S'ha allargat més del que ens agradaria? També. Ara, tant com vostè intueix, crec que no. Però que no li agrada gaire a Esquerra, sí. Estic d'acord. Què més? Faltava una? Sí, faltava. Estàvem parlant que el 27 es va declarar l'independència. Sí. Però han decidit la van deixar 6 anys. Quina incidència va tenir això? Bueno, aviam, és el que deia abans, és a dir, què hauria canviat si s'hagués mantingut la declaració d'independència o si s'hagués inscrit en el butlletí de la Generalitat si els nostres polítics no la pensaven defensar? No hauria canviat res. O sigui, la clau era si tu la vols defensar o no la vols defensar. Doncs si en aquell moment tu consideres que no tens la força suficient per defensar-la, que la suspenguis o que la publiquis o que li diguis declaració de sobirania o d'independència, no sé què, no és tan important. El que és important, és molt important, i no ho he dit abans, és que la declaració d'independència ve precedida d'un referèndum que els catalans fem gràcies a nosaltres mateixos, és a dir, ningú ens el regala, el lluitem, aconseguim votar, la majoria de nosaltres diu que vol una república i arrel d'això es declara la independència. És a dir, no és un acte esporàdic, una declaració política que, mira, avui ens hem aixecat amb aquesta idea. No, ve de l'1 d'octubre, que és un acte amb un suport de 2 milions i pico de persones. Una altra cosa, volia dir. A veure, sempre es diu que som el 47% de independentistes. Sobre quina xifra? Sobre els 7 milions i pico? No. O sobre els 5 i pico amb dret a vot? Clar. És a dir, de la gent que va anar a votar, que no són 5,5, són 4 milions, més o menys rodons, doncs el 47% van dir que sí. El 43% van dir que no. No sabem aquest 11% que hi ha per aquí mig què farien en cas d'un referèndum com Déu mana. Per tant, home, no tenim el 50 o 51, però ells tampoc el tenen, ells estan més lluny que nosaltres. Per tant, ells sí que ho tenen fotut. El que passa és que, clar, ells de moment tenen l'estatus d'estat espanyol. Però si ara haguessin de començar de zero, nosaltres ho tenim millor que ells. Però això no va així, Això no va així, desgraciadament això no va així. Per tant, som més i jo tinc la sensació que avui som més que el 21 de desembre. És més, avui, no fa 15 dies, encara més. I començo a sentir gent que em diu que està canviant pels famosos judicis, per les declaracions. Per tant, bueno, escolta, ja arribarem. Ara, jo també estic convençut que si es fes un referèndum ben fet, no el 51, no, el 60 o el 65. Jo crec que sí, perquè oblideu-vos del 21 de desembre. És a dir, un referèndum vinculant suposa una campanya electoral. D'acord? On els favorables del sí fan campanya a favor del sí i els favorables del no fan campanya a favor del no. Quins arguments té la gent del no per retenir això? Molt pocs per no dir cap. Alguns tenen, el tema històric, el tema no sé què, però quants en tenim nosaltres? Molts més. Per tant, si hi ha un referèndum de veritat i hi ha campanya electoral, perquè si és vinculant n'hi ha d'haver, jo ho tinc claríssim que ho tenim guanyat. Per tant, el 21 de desembre no és realment un plebiscit en aquesta línia perquè no s'ha pogut fer una campanya electoral en aquesta línia. Però bé, escolta'm, paciència, ja ho veurem, és la meva intuïció, ja ho veurem. Ja estem? Sí. Doncs va. Intentem un moment abans de fer el tancament, intentem les persones que no esteu registrades doncs teniu la possibilitat de fer el seguiment. No sé si es pot posar...
ens intenten posar la pantalla. Aquesta és la plana des del Consell. Les persones, una de les coses que estem preguntant a la paradeta, que aquí ha sortit,